Hola, me dic Núria, estic al projecte fet amb els meus companys i cada un tenia que fer un invent i he fet este. Són dos bosses d'escombraries que se fiquen als contenedors. Sabem que tots tenim molts de contenedors a casa per a ficar les brosses a una part. Pues llavors jo he fet esta, que és més fàcil. Tindré dos contenedors a part de 4. El que he necessitat són dos bosses d'escombres. Les he pegat en superglue perquè s'aguanten. Després m'he deixat bastant temps perquè se seque i estigui ben dur. El material necessari són dos bosses d'escombraries i llavors les pots ficar. I el pegament. Només fa falta obrir-les, ficar les dues mans dintre i ficar-ho. Els costats els fiques al contenedor i tens dos bosses. Una aquí i l'altra aquí. Això serveix per a ficar el paper a una part i les bosses tipus de penyals o el que sigui a una altra. I ja està. El meu producte significa que és per totes les edats i s'utilitza per a que la gent pugui reciclar millor. Només tens d'aixecar-ho, agarrar aquestes dues tiretes com una basura normal, una altra d'aquí i una altra. I ja tens les teves bosses de reciclatge. I llavors, si ho hem de tirar a diferents contenidors, com ho fem? Doncs llavors ja tens de saber-ho, que a quin contenidor t'ha d'anar. Sí, però aquí estan unides, les bosses. Com ho fas? Pues Les tires unides al mateix puesto? Aquí hi ha una altra manera de fer-ho, és posar dos enganxes i llavors que se pugui tirar a cada un. Jo he ficat pegament perquè és una mostra, però jo tinc una altra idea, que és ficar dos tires d'aquestes tipus les bosses que s'enganxen i llevar-ho i després ho tires i ja està. Vale. O sigui que se podrien desenganxar. Aquestes bosses s'han de poder desenganxar, però tu tirar cada bossa al seu contenidor, no? En este cas, com us ha pegat en pegament, És una mostra. seria qüestió d'arrencar-ho, no? Sí. Vale. I la idea és posar una tira adhesiva, no? La idea que tu tens per a poder llevar-ho, no? Desenganxar-ho i tirar cada un al seu costat. Perquè jo tinc molts de mestres que tenen 4 contenidors a casa i no queda molt bonic quan venen visites i gent. Vale, molt bé. Vale, Núria.